Bon dia, xiquets i xiquetes. Avui vaig a contar-vos un conte molt especial. Un conte d'una amiga meua que es diu Almudena Francés i es conta una història de les nostres serres, de dos animalets que algú segur que haurà vist alguna vegada. Vinga, voleu escoltar-lo? Per a mi és un repte molt important perquè Almudena és una contacontes molt especial. Avui vos el dedique a tots els xiquets i xiquetes i en especial a Arnau, per tindre una mamà tan especial. Això era que no era una rabosa malfaenera. Habitava la serra de l'Ombria quan feia sol i plovia. Quina rabosa més gossa! Tot el dia bocaterrosa, menjant conissa desgana, mentre pensava si es feia vegetariana. Un dissabte de matí, de primavera, recolzada a la soca d'una olivera, va sentir una gran fressa. Era un llop afamat que tenia pressa. Ni que siga maleït el llop, no em pense moure d'aquest lloc. Est animalot és un gran babau i en el meu parany segur que cau. Una raboseta distreta i escarxofada, me la menjaré de bona gana. Raboseta, queda't quieta, que et pinte un retrat i ens serviràs per a tapar-me este forat. Llop, lupus, floreta de primavera, ja m'agrada a mi que pegara una fartera, però si em menja d'un grapat, serà l'última cosa que farà. A mi no m'amenaces, rabosa de l'infern, que et menja sense mirament. No s'esveré, compare llop, i pare l'orella amb atenció. Em trobe fent-li un favor al regne animal i de la mort segura l'estic salvant. Si deixe d'aguantar l'olivera, la serra de l'Ombria cau sencera. En ella viuen molts animals que moririen sense pietat i si vostè en menja d'un mos, s'acabarà sepultat per un terròs. Gira't a la càmera. Rabosa, digue'm jo què hi puc fer. No sóc un covard, que fuig corrents. Salvem junts la humanitat de la gelosia o per començar la serra de l'Ombria. Llop, sabia que ens acabaríem entendre. Els de la seva espècie són molt intel·ligents. Amb germanor i col·laboració deixarem la serra al seu lloc. Després salvarem el planeta si cal i els dos junts anirem a berenar, amb la consciència tranquil·la d'haver salvat la serra de l'Ombria. Ara estic analetes acabant. Jo soleta no puc aguantar. Agafe, compare lloc, que em desfaig el llum. Deixeu a les meues pells, que jo puc amb això i més. Córrega i porte mans decents, que entre tots l'adreçarem. La raboseta se'n va anar i va deixar el llop fent força a l'olivera, que estava ben enganxadeta a terra. I fugida va dient: va bé, va bé. Va bé, va bé. No patisca vostè. I una miqueta més lluny, la raboseta li va dir: va bé, va bé. Va bé, li respongué el llop. I des de ben lluny la rabosa burleta li va contestar: doncs ja pots soltar, que se li escapa el berenar.